Fatal, fatal. Llevo un estrés, unos nervios que no sé por dónde van a salir el día que tengan que salir. No sé. Pero muy mal, se pasa muy mal, la verdad. Yo no se lo deseo a nadie, a nadie. O deixar de pagar, doncs, és clar, l'empresa la va sancionar. Vull dir, li va dir doncs, que tenia de marxar del pis. Però nosaltres, des de la plataforma, doncs, amb la lluita per l'habitatge per tothom, que la llei 24/2015 diu que ningú pot quedar sense habitatge i que és responsabilitat de les administracions públiques fer front a la problema habitacional, doncs ens vam posar en contacte per veure com es podia negociar. L'Ajuntament no ha fet res en absolut per evitar aquest desnonament. Per això estem aquí, perquè si l'Ajuntament hagués fet la feina que li pertoca com a responsable de les persones de la població, potser no estaríem aquí. Li hem dit que divendres a les 11 del matí tornarem amb una comitiva petita perquè ens informi de quines són els avenços que han hagut. Aquest divendres. Sí, aquest divendres. Llavors, l'únic que us podem dir és això, que considerem que falta una mica de dinamisme o poder informació de com implementar la llei i com tirar endavant. No acabar-se de creure que sigui una llei beneficiosa per a la gent que s'ho passa malament. Exacte. Llavors, bueno, creiem que ha estat una reunió no gaire fructífera, però Gens. tenim l'esperança de que la situació Somos un mantra. sí, Millori. millori.